Estem en l'entorn de Lliurex, aleshores la manera que més m'agrada a mi per buscar programes és anar al menú, que és un menú indexat, el que té Lliurex, sense clicar en cap altre puesto, comencem a escriure, si sabem el nom del programa, i ell en busca programes que comencen en això. Este és el programa que volem, el Lliurex User Manager, i ahir ens tenim que connectar al servidor utilitzant el nom d'usuari i contrasenya, el mateix que hem utilitzat per entrar en l'ordinador, un usuari de profe o d'alumne. Vaig, per exemple, a posar este, perquè si posa el meu, com que tinc més drets perquè jo sóc administrador, doncs ixen més coses. Connectem i aleshores la primera pantalla que apareix, que és la que correspon a este botó que tenim ací, és per canviar la contrasenya del nostre compte. Hem d'escriure la contrasenya que teníem assignada i després 2 vegades, per a evitar errors de tecleig, la nova contrasenya que volem. Li cliquem d'acord i ens canviarà la contrasenya. Serà efectiu ja a partir del següent inici de sessió. I l'altra cosa interessant que n'hi ha ací, els botons estos de buscar usuaris, sobretot els d'afegir i afegir grups i tal, vos pregaria que no ho tocàreu, perquè són coses que no vos faran falta i podríem embolicar el tema dels usuaris dels alumnes. Millor, si voleu algun usuari extra, m'ho demaneu a mi. Bé, el que dia. L'altra cosa és la llista de contrasenyes per a passar-li-la als nostres alumnes. Si faig clic, com que sóc un profe normal, no puc veure les contrasenyes de la resta de professorat i puc dir-li que en generi una llista amb tot l'alumnat o filtrar per cursos. Li dic ahir, aleshores en genera una pàgina web i m'ho ensenya en un navegador. Pues això és el més interessant que té el programa este. Una vegada fet això, desconnectem. Espero que vos servisca esta lleugera introducció. Vinga, adeu.